M'han agradat els acudits de la cara del Pau. Tens molta cara de nen. Les associacions antiavortistes encara et defensen. Marc, tema del concurs del 3 minuts, que es diu així perquè és el temps que et dura la fama d'haver guanyat aquell concurs. Sí, sí. Com et sents després d'actuar davant del triple d'audiència del programa? Tienes toda la pinta de que tu contacto de emergencia es Globo. Fred, tú siempre te vistes y dices que llevas look de divorciada. Me parece una manera muy ruin de tu autoestima de pensar que te podrías casar algún día, ¿vale? La idea era competir por ver quién insultaba mejor, no por ver quién fingía tener menos años. Que me lo diga un hombre vestido de muñeco. Bueno, teniu un show de braves. Enhorabona, sou les úniques braves que no recomana ningú a Barcelona, ¿vale? Sí. David, sempre dius als teus monòlegs, sempre diu el David, que David significa l'estimat per Déu. Em sap greu dir-te que Déu no existeix i no t'estima ningú, ¿vale? Marc, vas dir que et feies un descans. Ens vam trobar a l'estiu i vas dir faré un descans a la comèdia. Veig que era veritat.